Viu de vides velades. Sota un sol vitamínic se'n confonen tu i la mà. Sona metàl·lic el present. El passat me l'invento. Els ulls, tatuatges irisats d'estimera. Naixeré quan tu m'ho diguis. Rebré el teu sexe, ballaré sense res. Hi ha una mitologia domèstica. Es desxifren gestos, s'ensuma l'olor de terra contemplada a través de la finestra. No obstant, la ciutat s'amalgama i sura, aparentment sense control. La mir a través del vidre. La seguesc els meus camins invisibles. Imagina ajuntar les ombres de les meves passejades. Llavors creixen salines d'ombres varades. Una extensió de les meves ombres i una salina sencera de les teves carícies. La melancolia és un animal amb el qual m'he de barallar els diumenges hora baixa. Benesc la llum ataronjada de l'estiu, quan ja les pedres respiren. També m'aquet amb aquesta falta d'ombres, d'aquesta llum blanca d'avui. Què ha passat amb les ombres, les demanes?